S'ha acabat desaprofitar residus orgànics a Sant Antoni. A partir del pròxim 1 d'abril, el municipi comptarà amb 94 contenidors com aquest, a Sabia Pública, on podrem dipositar restes de menjar, té, cafè i també paper de cuina brut i tovellons, entre altres, per fer compost. Restos de comida, fruta, restos de pescado, cáscaras de huevo... Molt bones notícies pels formanyins. Está bien, porque la verdad que hay mucha cantidad de restos de fruta, yo a veces tiro mucho huevo, las cáscaras de los huevos... La veritat que m'acab d'entrar avui, però ja que m'he enterat, pues ho hem de buscar, perquè, bueno, jo sol reciclar bastant tot el de més i això ja ho conec perquè tinc família a Porreres, a Palma, i les meves cosines ja ho fan ja fa molts anys. Per animar la ciutadania encara més, però, a utilitzar aquesta quinta fracció, l'Ajuntament, en col·laboració amb el Consell d'Eivissa, ha instal·lat aquesta setmana i s'acabé una taula on no només donen informació, sinó també un petit contenidor marró per començar a separar a casa. Estamos entregando unos cubitos, ¿vale?, para toda la gente del municipio que quiera venir a buscarlo. Intentem no generar molt, però jo crec que sí, que també s'ajudarà. Sí, perquè som 5 en casa. I la verdad es que bastante. La implantació de la quinta fracció ja es va posar en marxa amb èxit a finals de novembre de l'any passat entre supermercats, hotels i establiments de restauració. Ara és el torn de la ciutadania. Aquest punt informatiu continuarà aquí, en el passeig de les Fonts, des de les 11:30 del matí fins a les 3 de la tarda.